El passat dijous, com cada any, vam poder assistir a la primera classe del curs de sardanes que organitza l'Agrupació Sardanista de Cardedeu. La sessió va tenir lloc a la Sala Sarau, on els podrem trobar cada dijous, de 9:15 a 10:15 del vespre. Avui és el primer dia que tornem a començar a mitja de l'any. Normalment pleguem abans de Nadal i doncs ens donem uns dies de marge tots plegats, perquè fa molt fred aquests dies també i també costa una mica més de venir. I ara doncs, ens hi tornem a posar i no pararem, segurament ja no pararem més fins al concurs, fins al tercer diumenge de juny, que és el concurs, que és quan diguéssim, pleguem. Aquests cursets els fem, evidentment, per ensenyar a ballar sardanes a la gent gran, bueno, d'edat adulta, diguéssim, no? Amb la intenció doncs, que n'aprenguin i que gaudeixin amb nosaltres doncs, de la dansa aquesta i d'aquest ball, que coneguin com més millor les sardanes. Hi ha anys que ens trobem amb molta gent, o èpoques de l'any que ens trobem amb molta gent, perquè nosaltres acostumem a fer el mateix horari o el mateix temps que fan les escoles, o sigui, nosaltres a l'estiu no fem curset, a l'època de Nadal doncs, no fem curset, però la resta de l'any doncs sí. No? Llavors trobem èpoques, per exemple, quan fa molt de fred doncs, no ve tanta gent perquè la gent s'espanta una mica. I quan fa més bon temps doncs, ve més gent a fer els cursets. Perquè aquí ens hem pogut trobar potser doncs, a 15, 20, 25 persones poder el dia que ve més gent. L'activitat resta oberta a tots els públics i de forma totalment gratuïta. Els alumnes compten amb tres professors que fa més de 20 anys que es dediquen a la dansa popular catalana. Així, aquells que s'inicien en aquest ball disposen d'un professor particular que detingudament els ensenyarà les passes per poder-se afegir a la rotllana.